Això és Sentir Benaguasil, el podcast de l'Ajuntament on escoltem les històries i tradicions de la mà de persones que donen vida al nostre municipi. Avui tenim dos convidades. Elles són Mari Carmen Segarra, presidenta de la Cofraria de Sant Blai, i Montiel Furones, integrant de la Cofraria. Acompanyeu-nos en esta festivitat tan estimada, perquè Sentir Benaguasil és sentir la seva festa. Avui al podcast m'acompanyeu vosaltres dos. Gràcies i benvingudes per estar ací. Gràcies. Conteu-nos perquè vosaltres sou ara, formeu part de la cofradia, però formeu gràcies als vostres pares, perquè això és una tradició que s'ha agarrat de pares a fills. Quin record teniu vosaltres de quan éreu xicotetes, per exemple? A veure, xicotetes, en ells anaven poc. Alguna vegada hem anat i potser ha caigut cap de setmana, perquè l'organitzaven ells i ho feien ells tot. Sí. Jo recordo les despertades que feien antes en xocolate. Sí, sí. Jo també Anàvem per tot el poble Feien despertar. tirant traquetes i anaven en un tractor en xocolate i tocaven a les portes de totes les cases I repartien xocolate i les roquilletes de Sant Blai, Sí, no? sí. Repartien. Però això era despertar. Això era el dia de... No sé si ho feien diumenge o és que coincidia... O caigué a fin de setmana, però jo recordo això, d'anar en ells perquè anaven repartint xocolate Pues i despertar. I no sabeu plantejar fer-ho? A veure, és que quan nosaltres érem xicotetes, Sant Blai era festiu. És de veres, té raó. Sí que és de veres. Pues seria això. Seria algun festiu o caia festiu. Sí, Ara, sí. com vaig fer això? Quan cau fin de setmana. Clar. Parlem perquè com és el moment en el que els vostres pares ja diuen mira, nosaltres ja estem majors, ja no continuem la festa, però volem que vosaltres agarreu el nostre llegat, no? Com és aquest moment? La veritat que al principi fos un poc xocant. Sí. Diguem, ostres, que la responsabilitat de que agarrar S'ho pensaré molt, Sí? la cofradia del patró de Benaguasil i que damunt havia que ja estava un poquet aixina fluixeta i diguem, tenim que, nosaltres si l'agarrem tenim que anar a tope perquè el patró s'ha de que notar en Benaguasil. I al principi ens costava un poquet, però parlar i nosaltres a soles anàvem animant. Oi, ara no. Anàvem animant uns Sí, anys. perquè heretarem un poquet les tradicions d'ells. Pues, ells havien quedat a nivell parròquia, festa de la iglesia. Ja. En la olleta, el dinar de l'olleta que fem, pues el feien en el centre cultural. Ah, jo me'n recorde. Sí, en el centre parroquial. O sea, Don Salvador. I el feia el retorn, filava el retorn. Sí, pues crec que l'últim any, sí. Claro. Vaig anar encara, sí. I ahir és quan ja diguérem, ostres, per què no ho traguem més al carrer? Ja, totalment. Fent la Perquè festa és- més gran. Si no, la gent, clar. a lo millor tots no s'enteren de que se celebra el dinar de Sant Blai, el dia de la Candelària, pues també era eixir de missa, feien les dansaes, però molta gent tampoc sabia No hi sia com ara. que se feien les Que és dansaes. entre setmana i mira la gent que... I acudís tota la gent, que han arrastrat també a la Junta local, totes les falleres. Així també col·laboren. Això fa molt, i ara ja fa 2 anys que s'agraeix consten. molt que vinguen. De Llíria venen a ballar, de la Pobla un grup De València, de dansaes venen a ballar. Jo tenia una pregunta més ahir, però la vos la vaig a fer ara perquè estem parlant d'això. Vosaltres per què no us animeu i balleu? Pues que la cofradia ese dia repartís cacaus i mistela per tots els que estan allí. Bona resposta. És que no No m'has donat temps a eixir a ballar, repartir cacaus I vestir-se. i vestir-se per l'ocasió. Entonces ja... Però no us pica l'ira i Sí. passet, a veure. que moltes vegades quan vam acabar de fer la repartició, quan vam estar enganxat a intentar fer el passet sense haver ensaiat, però bueno... Però no és tan fàcil, eh? Ja, no? La Junta local porta... Pues, Porta setmanes o mesos. Sí, ellos ensachen no es tan a base de pobres, la verdad que sí, ¿eh? Pero es bonico. Nosotros nos agradaría que quedara un grupet de dansaes. Sempre ho diguem, que quedara un grupet de dansaes i així que queden ja pa Benaguasil, pa tot el que facin, però es costa. Parlàvem d'això, no?, de generacions, i els vostres fills, els deberes que també estan ara molt implicats en la festa. De fet, ja s'ha celebrat, que han fet sopar popular de joves i discomòbil per a... Sí. No? Ells sí que tindran aquest record Sí, i espereu vosaltres que el dia de demà també agarren la continuïtat de la festa o què? En aquesta intenció s'està fent. Esperem. Sí, perquè la festa era, pues la gent més major que estava acostumbrada, que eixien de missa i feien el dinar de la ollita. Ara estem intentant, ells són nocturnos, Clar. pues
va, una disco mòbil per vosaltres. Clar. Un sopar i després disco mòbil. Molt bé. Home, I- has hecho pues ahí sí que ve. enganchar per ahí, el Sí. disco móvil, la festa y tal. Pero la verdad que colaboren en Que se todo. involucren també. Están, ahora el Sopar Popular, pues sí, ellos eran los que se encargaban de repartir els sí? bocadillos, Molt repartir bé. de beguda, d'animar a la I la Ollita també En la ha Olleta estat. també han estat a tope, Tot, repartir. perquè en els troncs també, bueno, Colaborar. Igual. clar, com Sí, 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 la verdad es que están involucrados. I venien de festa. A l'hora de... Són complidors. A l'hora de... Sí, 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 perquè pobres, el dia anterior estigueren Digueren caros. tota la nit en la discomòbil i els anem tots a la... Molt bé, molt bé. Mari Carmen, com agarres... Bueno, eres la presidenta. Sí. Com agarres tu ese càrrec? Qui és el que te diu, enguany tu la presidenta? Pues jo mateixa. Com va ser? La veritat és que nosaltres, diguem, quan començarem la cofradia, diguem, bueno, pues cada any que siga uno el president. Molt bé. I la veritat, pues, no és el primer ara, en Carlos, l'home d'ella, i l'aguantarem 2 anys a veure si... sí, no? perquè volia seguir. no volia ser ningú. Bueno, va, pues aguanta tu. Després sigue una altra persona i després una altra i hem estat 2 anys cada Ah, cosa. vale, o sigui que vosaltres ho feu... I ara ja s'ha quedat que són 2 anys. I de moment són 2 anys. Esperem que no siga més, perquè... Que no li fas la 13-14 i se quede més. Però Maria, Vaig a no dimitir. t'agrada, no? Sí. El presidenta i està... A veure, no què penses, perquè no... Responsabilitat. No, és responsabilitat, sempre. La veritat que tinc un bon equip. Tinc un bon equip que m'ho fan tot molt fàcil i així tots aportem el nostre granet d'arena i el que no pot fer més pot fer menys, però després a l'hora de la veritat, que ven l'hora de la festa, estan tots, Sí, fa tot. que col·laboren tots per tot i és un bon suport que pot ser presidenta perfectament. Que no n'hi ha que prendre-li por a ser presidenta, però sí que és de veres que tens que estar tu tirant el carro un poquet durant l'any. Claro. I tens aquesta responsabilitat i pensar, ai, això que no se mos olvide, ai, això... I bueno, que això, Sí. ahir les dones estem un poquet més posades a l'hora de... Això és de veres. Sí, sí, sí. I cada u La està... cosa preparant de tota les la dones. festa. Els homes, a lo que es demanen, teniu que fer això, ho fan. Però la vosaltres sou les cofradia que maneu. la porten Pues les molt dones. bé. A l'hora de pensar com Sí. fer-ho. I d'organitzar. Després el dia van tots, homes, dones, xiquets, van tots. Però el pensar i preparar tota la festa, ahí sí que estem un poc nosaltres. De fet, mira, aquí està sí. Ells en aquest aspecte se relajen, vosotros Sí, sí, sí. organitzeu, això és cosa vostra. A nosaltres digueu el que n'hi ha que fer. Molt bé. Però fan tot. Molt bé. No fiquen ninguna No se pega. podeu queixar. Teniu que fer això, a tal hora teniu que estar aquí Són l'altre. són tots Ho una fan tot. meravella. Molt Sí. bé. Portareu més o menys 6 anys, 7, quan... El 2019. 2019. De 2019. I què tal tots aquests anys? Vull dir, bé? Bé. La gent ha respost, tot fent... Poquet a poquet se va sumant, la gent se va enterant de la festa que fem, perquè sí que és de veres que és una festa d'hivern i la festa d'hivern la gent li costa de Costa, sí. és que fa costa de sí. fred. I costa. bueno, i este cap de setmana que hem tingut un aire i així i tot. L'aire ha sigut mortal, però així i tot és agrair gent- a tota la la gent que ha gent, vingut, Sí, perquè la gent deixa al carrer... perquè n'eren 390 persones en la carpa. En la olleta. Sí. Correcte. I això era d'admirar. Sí que alguna persona sí que prengué part del meu puc endur i com ho preparem també per poder-se-ho endur a casa, pues ho ficarem en estar per si s'ho endugueren, perquè feia molt d'aire i sí que donava molta por. Però sí que encara així col·laboraren barbaritats de gent i se quedaren allí, perquè ja mos coneixen de molts anys ja Claro. que ho fan. Sempre mos diuen que està molt bo, se'n van contents, bé. repetixen. Molt bé. I parlem d'això, no? A més, una festa que el que diem, que sí que fa anys era festiu, ara no, però ha canviat algo, la gent continua celebrant-ho igual, o què penseu? Home, l'únic dia que no se celebra igual és el dia de Sant Blai. Claro, si cau entre setmana no és lo mateix. Però bueno, lo que Festa. Lo que a mi sent d'anar a Sant Blai, ja que passar-hi el mocaor, i això no s'ha perdut. Ja, és molt típic. Perquè a més sempre pregunten quant està el sant, quant el fiqueu, quan se pot anar. Sí, sí. Això no s'ha perdut. Sí. Això, la gent té molta devoció, no? Sí. I després la missa de Sant Blai dona gust veure-la. Està pleneta de gent. I és entre setmana. I els entre setmana enguany cau dimarts, però quan caiga. Sempre és el dia 3 de febrer i és quan caiga. Sí. I sempre s'ompli la missa de Sant Blai i la gent li té molta devoció a Sant Blai. A més, la bufanda que porteu també és un poc en referència a això, no? El patró, Pues això la seria gola, no? el primer any que farem la cofradia, començarem en això. Clar, perquè així és tradició, bueno, és una cosa típica de sempre, que venien a estar de pobles del costat a passar-li el mocauret a Sant Blai
para que li cure el constipat Protegir. de la gola, de Sí, protegir sí, la sí, gola. Entonces, diguem, pues, per què no fem una bufanda de Sant Blai i ja que vagin a passar la Sí, veres que i la veníeu i tot és de veres, no? Sí, i la vendí, Estava la ben vendí el retor, Sí, sí, i la portàvem tots a troscareta perquè mos curara el constipat. Sí, teniu. I ahir la gent també respongué molt, eh? Sí, Moltes bufandes. Sí, Moltes. sí, la gent... És una bona idea, és de veres, Sí. sí. Hem comentat ja els actes que hem tingut, la baixada de troncs, el sopar, la ulleta, però encara mos queda tot este cap de setmana. Ui, Sí. encara. Quins actes tenim Encara, per ahir encara. encara? Bueno, ara ve un poc lo més solemne, també, que és Però el dissabte encara n'hi ha festa. el dissabte també. Comença el divendres 30, Sí, la primera missa del Triduo. Se li fa 3 misses a Sant Blai, molt bé. antes de la Candelària, i fan el divendres la primera, dissabte i diumenge. A les 7. A les 7. 7 i mitja. O 7 i mitja. 7 i Set i mitja. mitja. A les A 7 les set i serà mitja. la Candelària, que sí que s'adelanta a les 7, perquè després és la foguera, Ah, és de i veres. les Claro. saes, Sí. i Sant Blai també és a les 7, perquè després És està la la professor. professor. Vale. I el dissabte sí que Però fem això, festa per als dissabte- xiquets. Els inflables. Els El suflable per als xiquets. xiquets, xocolata i tartana per tot No el falla. poble, ahí no n'hi ha distincions. I després per ahí fem una disco mòbil Remember, que ja és més de la nostra estatal, i ja mos agrada. Molt bé. Mos agrada a tots nosaltres. Molt bé. Després el que veu dir la Candelària, això és del dilluns, i el dimarts la Sant missa i la processó... No, Sí, sí, la missa sí. i la processó. El dilluns és la foguera i les dansaes. Vale. Molt bé. Ahir sí que hem dit que participa molt la gent, Sí. i si algú vol animar-se, algú del poble, pues jo m'agradaria saber ballar i poder eixir. Se poden també sumar, no? Claro, això poden... Claro. Ballar, pot ballar tot el món, és lliure i està obert per tots. A tot. Això no n'hi ha ni edats, ni tiene que estar en ninguna cofradia, ni té que estar... És lliure. Són dansaes. Les dansaes que se fan en honor a Sant Blai i és molt bonico. De tots estos anys que haveu estat en la festa, alguna anècdota, algun moment divertit, algo així que curiós per contar-nos? Algo que ha passat o algo... Ai, mil coses. La veritat és que... Que el primer any, per cuinar la ullita, estàvem assustats. Perquè no sí, sap... sí. Bueno, sí que Ja sabia la feia gent, un no? Salvador anteriorment. Vale. Claro, nosaltres l'agarrarem I no se n'anava, ja no estava. En un baix, no pot ser que estiguera en un almacén o en una planta baixa? El primer any en director estava Don Daniel, que mos Sí. deixa la banda de darrere de sa casa. Veus? Sí, allí està correcte. Virginia. Ahí està, veu. Que això sigue prova de fuego. Sí. Ja començarem el dia anterior en els preparatius, perquè a més eren poqueta gent. Molta Ja. feina. I era molta faena. Com va anar? Molt bé. No, mos isqué molt bé, la Molt veritat. bé. Que se queden tots Estava al·lucinant. molt bona, mos isque molt bé. De fet, cada vegada més gent. Clar. Sí. Però ahí sí que passarem fort. Home, és que cuinar per tanta gent, una cosa que no havíem fet mai. Jo dic, sí que teníem una persona que estava un poquet en el capdavant de tot, Menos. però Ja. tots estiguérem allí fent boles de les filotes de la carta, la verdura, la carn... Sí, se sabe. Tot, Más o menos, sense ¿no? saber. I ahí, bueno, pues si don Salvador cuidava patans i ara s'ha apuntat tanta gent, tenien por, dic, no vengau més tiquets. Per si acaso. No, por si, Pues si la gent, per favor, I després ja, cada vegada més gent, com el primer any gastarem la carpa xicoteta. Sí, però sí que és de veres que ja veu decidit que la facin, no?, la ulleta, no? Sí, Tampoc vosaltres, sí. claro, i si el mateix dia és el que esteu també en els els troncs. dels troncs, que també n'hi ha que atendre als caballistes, caballistes. carreters. Carreters, que Que mos digueren l'altre dia. carreters. Els carreters. Però no viciants. Carreters. Carreters. Que Anem també acompanyant-los. venen de fora i que també, no?, que també I que agraïm cada los vegada venen serveis, més, sí. també. Sí. Cada vegada veres més. La veritat és que tenen molta devoció a la Sí, festa. els agrada molt. Sant Blai. Sí, que està xulo. És que és molt xulo. Sí, el record. La gent que no has que ha vist això és que és pa veure-ho. Sí. Té que eixir a veure-ho i vindre a la ulleta, perquè la ulleta, la veritat que organitzem tot molt bé, sempre mos donen l'enhorabona perquè l'organització que tenim i I tot els sortes també. que molt sempre bo. fan- Això és un sort. Que se fa de I a vegades el sortís també està molt, molt bé. Molt Ja bé. estem pensant, n'hi ha que fer alguna més. L'any que ve n'hi ha que fer alguna més. Perquè se ho passem molt. Sí, és divertit. De la por que teníem el primer any a lo bé que se ho passem ara. Ja va tot. Sí. Superbé, O sigui, que en realitat, per la gent, Sant Blai, jo què sé, de ser el seu patró, representa algo també simbòlic, no? Vull dir, s'involucra tant perquè jo dic, pense que és algo, jolín, del Sí. poble, tradicional. Al final són les festes patronals del Claro. poble, també. Entonces, per això jo penso que s'involucra, no? Vosaltres què penseu? Sí. Sí, i és que és el que té que ser, quan estan els patrons,
tenim que apoyar-los i tenim que fer-li la festa que se mereix. Jo crec que se les mereixen. escoles també, i les tradicions també se compten. Sí. Entonces, els xiquets també saben qui és Sant I Blai. van. Sí, van a refregar l'Innecaderec, a Sant Blai, a les escoles, i això, pues, per això nosaltres intentem pues, de pares a fills inculcar Molt bé, aquesta però tradició. en un futur vos agradaria continuar. Vull dir, vosaltres no teniu... No? Sí, o sea que... A veure, els pares han estat 30 anys. 30 anys. 30 anys, jo no pensava estar tants, però ara... No se sap. Vosaltres som més compensat tant desenculcar els joves. Ja. Bueno, però ostres, 30 anys. És una vegada a l'any, però esteu també tot l'any o Sí, com? durant I no, tot l'estiu descansem. Descansem a l'estiu, això sí. Claro, perquè és que això no ho han dit, però fora càmeres també sou falleres. També. També porteu... Ara ve, ja ve el paró de falles. Claro. Després de falles quedem un poquet, Sí. un dinar, algun Va, sopar. un dinar, algun sopar, això per lo menos I ja passa para l'estiu. tomar el contacte Ja. i després passa l'estiu i ja Ja. venen les festes del poble i ja, I ja se mossega. anem a tope. Quan passen estes ja comencem. Molt bé. Ja anem a tope. Què es diríeu als veïns de Benaguasil ara perquè s'animen, participen en el que queda? Què es diríeu? Quin missatges donaríeu? Que vinguin i que ho disfrutem. Que el que volem és que se li fas festa al patró. Clar, I que que la vinguen i s'hi vegen Claro. i que sàpien el que fem i veuràs com tornen a repetir perquè Sí. se fa molta Es va festa. agradar. Se fa molta festa. Dona compte que són 2 setmanes de festa Ja. seguides. Bueno, no han parlat de les blalletes. 2 caps de setmanes. Que també és típic, Claro. així, comprar-se la blalleta, no? Sí, sí, sí. Lo de les blalletes ja comença la setmana de antes. Els Les polls, també. els polls ja estan a tope ja, fent blalletes, a més de que estan bueníssimes, Sí. és tradició, i després nosaltres sí que ne fem i mos se les beneeix el retorn, Sí. i després se reparteixen després de la missa, Molt bé, sí. i tot el món que està en la iglesia, tots tenen blalleta. tots a retirar la blalleta i a besar la relíquia. Sí. És lo que... Fem quan venim de la professó, se deixa ja el sant allí, i entonces se besa la relíquia i te donen la blalleta. Veus això? I fem un sorteig Ah, i sí, fem de la un imatge, sorteig no? de la Sí. imatge De la imatge de Sant Blai a tot el que ha vingut a la missa. A la més que es dona un... Les repartim unes estampetes, Les estampes que se reren missaret. porten el número per la rifa. Molt bé. Si és I que no mos així, falta detall de res. Sí, sí. Intentem arreglar-ho. Hi ha però- moltes coses, costums que ja són heretades de sí, sempre. És que això sí, de sí que sempre. ja se feia, sí. I el que volien també els nostres pares és que ho mantenirem, Ja. que no se perguera. Claro, sí, el que diguem, no? Tradicions Sí. al final que estan i que n'hi ha que Clar. mantindre-les. I damunt és que és el patró, que no se podia deixar a soles el patró. Claro. Tenim que continuar-lo. Fent la festa. I espero que continuem molts anys. Pues sí, Molt bé. serà una llàstima. No m'agradaria acabar sin antes fer un test, no?, de preguntes i respostes ràpides, ja sabeu. Si no és que me contesteu el primer que vos vinga al cap, Vale. ¿vale? Un acte de Sant Blai que no vos pediríeu mai. La ulleta Ah, la olleta i la baixa de troncs. i la baixa dels troncs Molt bé. són... El millor moment de les festes de dia o de nit? Bueno, Ostres, pues de dia i de nit. és que tenim de tot. Perquè la olleta és de dia i és molt divertit, Ja. i la nit també té la seva diversió. El dia del remember és tot així. Sí, perquè a més estàs acabant. Ahí ja no eres ten. Ahí no anem tot, ahí té que ser... Però O sigui, vea, 24 hores non-stop, no? Sí. sí, sí, Dia i sí. de nit. Molt bé. Actes oficials o festa improvisada? Mensajes oficials no te'ls vas a votar. Però, qual votar? De sempre, lo improvisat és lo que millor et passes. A més de veres. Molt bé. Matí intens o nit llarga? A mi m'agrada més el matí intens, i la nit hasta un... És que, clar, el matí el pots allargar-te el que vulguis, la nit ja no l'allargues igual. Ja, és de veres. Sí. I pots estar des que Sí. comences en els Serà- troncs serà- fins que acabareu en el Clar. dinar, no? Que se pot fer també llarg. No, després del dinar encara anarem a baixar el sant, pujar-lo a l'altar, portar l'anda, mos acabem de nit, quasi. És que hem parlat de molta festa, però dins també Hi ha coses que coses se veuen sí. que... no se veuen que són, claro, Sí, sí, no? sí. Perquè sí. també tindreu que anar a arreglar el sant, Claro. no? Claro, després això ho farem tot després de la ulleta. Quan arreplegarem tot, És que és diumenge... anarem a tots. portar l'anda a la iglesia per tindre la punt ja per la professó. Baixarem al sant i el deixarem ja en l'altar perquè la gent ja pugui anar a refregar passar el el mocadet. Claro. I tot això, pues, sí que és veritat que com tots treballem i tenim uns horaris que a vegades no podem juntar-nos entre setmana, Voleu dir-ho Doncs- ja arreglat. ho deixarem arreglat. Sempre ho deixem el diumenge després de la ulleta. Claro, és que obviem certes coses, però que també formen part de la festa. Claro, saps que si no, no ix. Sí, sí, teniu tota la raó. Ser puntuals o arribar a l'hora de festa?
Uf, com a voler ser puntual Ahí va a després. ser puntual. Arribem com arribem i jo no ententem. Sí, però bueno, sí, ser S'intenta, puntual. no? Sí, sí. Molt bé. Organitzar o deixar-se portar? A mi m'agrada de tot un poc. Sí, M'agrada organitzar i deixar-me dur també, que m'organitzen coses. però mos toca organitzar. Això organitzar. Sí. Vull dir, ara mateix jo crec que vosaltres en el vostre cas... Mos toca organitzar. Ara mos toca organitzar. Sí, Però sí, sí. Molt bé. Esmorzar fort o cafener ràpid? esmorzar fort. És fort, també. Un bon bocadillo. Si no, el dia de la llera, si no comencem armosant, no ho No, fem. el dia no arranca. Sí, sí, sí. Molt bé. Dormir poc o no dormir? Ui, Dormir poc, encara que sí. Dormir poc. Estos dies és així. Encara que sí, dormir poc, sí. Sí. Tenim que dormir, ja tenim una edat que ja tenim que dormir. Molt bé. S'emblai en una paraula. Patró. Tradició. Molt bé. Una tradició que no pot faltar mai? Les blayetes no fallen. Clar, les balletes, I la foguera, Assemblai. la basadera, les Assemblai. amsaes... Sí. Ja, és que són moltes coses. Sí, però lo de passar el mocaor a Assemblai Mira, només és lo lo salari salari. fer en l'època de la pandèmia. És l'any que no se va poder i vosaltres estàveu ja de... I no s'arriesgarem ni a paixar el sant a l'altar perquè no anarà la gent a passar el mocaor. Però sí que vos pillan el 20, no? Encara els El 20 el celebrarem, El 20 el celebraríeu, correcte, clar, però el 21 ja no. no. És que és una festa d'hivern. En Ja. aquella època Ai, pujaven sí, de Puigçàs de Beresina. Que és... i el del 21 deixarem el sant en el seu puesto, sí que li decorarem l'altar, i en eixa missa el que farem és, pues bueno, el retorn fer una bendició comú en Tots eren mascarilles ficades. les bufandes, els mocaos, clar, quan no se pogué passar, I no perquè n'hi ese dia se feu una bendició. Una distància en els Clar. bancs. No, la iglesia plena igualment. Ah, sí? Sí. Ah, vale. És que no Sí, recordo sí, aquest sí, any. sí. Però és que no em falla ni en pandèmia, la missa de Sant Blai. Molt bé, veus? Tradicions que no... Que no fallen. Una frase típica de la festa de Sant Blai. Sant Blai gloriós, Dios, deixa el xiquet i em con todos platos. Bueno, i visca Sant Blai. Visca Sant Blai. Típica Visca Sant Blai. I el millor de ser cofrade, per a vosaltres, què és? A veure, l'ambient que tenim. És un orgull pertenèixer a la cofredia del patró i ser la primera i el bon ambient que tenim i la gent tan meravellosa que tenim en la cofradia, pues la veritat és que t'anima a continuar perquè s'ho passem superbé i estem tots volcats per a la festa del poble perquè se senta. I conforme estàs acabant ja estàs dient, per l'any que ve hem de fer això. Ja estàs pensant, l'any que ve en recordem-se d'això o podem fer lo altre. Veritat. Estàs pensant ja en el que ve. Molt bé. Bueno, pues ja hem acabat. Mari Carmen, Monti, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Posar-nos la festa, parlar-nos d'ella, convidar a la gent del poble i si se vos ha quedat alguna cosa per dir o convidar a algú, ara esteu a temps. Bueno, pues vingau. Vinga tot el món a participar de la festa. Ara el que mos queda les dansaes, la foguera, que és Ara queda tot molt bonico. bonico. I la veritat que sí, que participen. I l'any que ve a la olleta, I l'oratge mos acompanya que no ploga, per l'amor de Déu, això sí. i ja està. Molt bé, doncs visca Sant Blai. Visca! Gràcies, xiques.